Avui en dia, en l'Horta de València, podem trobar moltes tipologies de fites. Una d'aquestes tipologies, fins ara desconeguda, són unes fites menudes que tenen un semicercle en la part de dalt i tenen esgrafiat l'escut de les armes de la ciutat de València. El Consell Agrari de l'Ajuntament de València ha encomanat un projecte a la Universitat de València per a fer un estudi sobre aquestes fites. Va ser Jaume I, el conqueridor, qui va cedir als ciutadans de la ciutat de València el dret al manteniment dels camins rurals de propietat de la mateixa ciutat. Estos camins en aquella època competien a tot el terme general de la ciutat de València i eren camins reials i les seues filloles. Uns 100 anys després es va crear la Junta de Murs i Valls de la ciutat de València, un organisme vinculat a l'Ajuntament de València, però autònom. I esta Junta s'encarregava, entre altres coses, del manteniment d'aquestes vies de comunicació principals. Aquestes vies, la seva funció era la de transportar les matèries primeres i principals per a l'abastiment de la ciutat de València. Una altra tipologia de camins eren els assegadors. Els assegadors eren vies de comunicació per a garantir el subministrament de carn a tots els pobles que estaven dins de la particular contribució de la ciutat de València. Un dels problemes principals que es van trobar en aquesta època va ser la invasió per part dels agricultors i llauradors d'estos camins i vies principals. El que feien era aprofitar més l'espai de conreu i, per tant, reduïen l'espai del camí. I això ficava en perill el que se transportaren les matèries necessàries a la ciutat de València. Una de les mesures que van adoptar va ser la col·locació, cada certa distància o en els punts que havien sigut conflictius, d'aquestes fites caironades, d'aquestes fites en l'escut de les armes de la ciutat de València. Comentant altres monuments o altres recursos que s'utilitzaven en època foral, en tots ells, per a que la gent sapiguera que este recurs pertanyia a la ciutat de València, es grafiaven l'escut de les armes de la ciutat. Això se va seguir utilitzant fins a principis del segle XX. Per què? Perquè continuaven tenint el mateix problema, que era que els llauradors invadien les vies principals. Entonces la ciutat, a través del seu sotsobrer, en el cas de la Junta de Murs i Valls, i del regidor de Francs i Marxals, en el cas dels assegadors, que pertanyien, en aquest cas, al Consell Municipal, eren els garants d'anar a comprovar que realment els camins mantenien la seva amplària oficial. I, per tant, per als camins reials, la seva amplària era de 42 passos, és a dir, uns 7 metres i mig, més o menys, i per als assegadors era d'uns 22 passos valencians, que això estem parlant d'uns 5 metres d'amplària. L'últim amollonament que es coneix, per la documentació que s'ha trobat en l'Arxiu Històric Municipal de l'Ajuntament de València, és per a l'any 1918. Per què és l'últim amollonament que se fa de tots els camins? Perquè a partir dels anys 20-30 se comencen a asfaltar els camins de la ciutat. És a dir, aquesta pràctica comença a ser habitual i, per tant, a l'asfaltar-se els camins ja no feia falta senyalitzar en fites l'amplària dels mateixos. Dins del treball de camp que s'ha fet durant aquest període de temps, per a la identificació i situació d'aquestes fites caironades en el terme municipal de València, s'han trobat 31 exemplars d'aquestes fites caironades. La majoria de les fites es troben al nord de la ciutat, en el que diríem els pobles de Benifarats, Massarrojos, Carpesa i Poblenou, i Cases de Bàrcena, i al sud s'han trobat sols 3 en Castellar Liberal. Aquestes fites tenen pràcticament totes unes mesures estàndard, que són 30 centímetres d'ample per 15 de profunditat,
i uns 50 centímetres d'altura. En quant a l'escut de la ciutat, trobem moltes tipologies i varietats. Trobem des d'uns escuts més rústics, els quals estan realitzats en punxó, i uns altres que estan cisellats. A falta d'un estudi més específic, podem especificar que n'hi ha diferents èpoques de construcció d'aquestes fites. Encara que van ser totes col·locades en l'últim període, a principis del segle XX, pensem que moltes d'elles van ser reaprofitades i reutilitzades, perquè en una època anterior produir aquesta tipologia de fites no era econòmic i, per tant, moltes voltes, una volta construïdes, si es desplaçaven d'altres llocs, es podrien tornar a reaprofitar. I, per tant, en un mateix camí podem trobar diferents tipologies de fites en quant al seu escut. El seu estat de conservació sol ser bo, perquè la majoria d'elles han estat soterrades en el temps i, per tant, a l'estar a la vora dels camins, les que s'han conservat gràcies a estar baix de terra. Les que han desaparegut segurament és perquè havien quedat a l'exterior i, de fet, trobem restes d'algunes que estan tallades al ras, per tant, han desaparegut. De les que encara se conserven, la majoria, com hem dit, tenen una bona conservació. Sí que és de veres que per el seu desgast natural, tant de les inclemències del temps com del pas de trànsit, tenen algunes imperfeccions, però en general es podrien recuperar perfectament.